després de mig segle de conviure amb la televisió analògica, ha arribat el dia, tal com teníem previst, de substituir la tecnologia analògica per la tecnologia digital. Per tant, podem apagar la televisió analògica. Aquest era el moment en què des de la Torre de Collserola es tallava l'emissió en analògic de la televisió. Mica en mica els canals han deixat d'emetre el senyal en analògic en un dia històric que deixa enrere la tecnologia a través de la qual durant més de mig segle s'ha pogut veure aquest mitjà de comunicació, potenciar els seus continguts, els seus serveis i les possibilitats que ofereix el sistema de la televisió digital terrestre és ara el repte que cal assumir. Ara que hem finalitzat la part que en podríem dir tecnològica, fa que hàgim de centrar segurament tot l'interès en el que els ciutadans acaben rebent, que són els continguts. En definitiva, l'interès de la televisió està en els continguts. Ens hem d'esforçar al màxim per ajudar que els operadors de televisió entenguin que aquest és un servei als ciutadans, que és un element de servei públic, malgrat la titularitat en pugui ser privada, i ens hem d'esforçar a que la televisió sigui una eina per educar i, en definitiva, per fer una societat més forta, més rica i amb més esperit crític. La darrera fase de l'apagada analògica afecta a 4 milions de ciutadans, però des que va començar a Catalunya el juliol passat ha afectat a 7 milions i mig de persones i 2 milions 200.000 llars que han hagut d'adaptar-se a la nova tecnologia. En general, les incidències han estat mínimes i molt localitzades i un cop finalitzat tot el procés, la cobertura del senyal digital arriba a més llars que l'analògic gràcies a la instal·lació de 231 centres emissors nous.